black beetles in the city. Be back immediately to confiscate the money. Fresh girl. Wow. My world. You sent flowers, but you said you didn't receive. Ens podem moure, no? Sí, ara sí, ja podem començar el programa. Vinga, va, això és el nostre hashtag Mannequin Challenge. Però tenim tot un programa per endavant. Comencem... Joves i què? El programa d'avui va d'emprenedors. Alguns marxen de casa per provar sort com el youtuber olotí més internacional, Hello Pan, a qui no hem deixat escapar aprofitant la seva visita a Olot. D'altres, com la Laura Nogarada, creen un projecte a partir d'una idea i una màquina de cosir. En el seu cas, el resultat és Laus, Coleteros Olot, candidata als Premis 100% Emprenedors. També coneixerem els detalls d'un esdeveniment esportiu organitzat per joves. Es tracta de la tercera edició de la cursa solidària de l'Escola Cor de Maria, que s'ha presentat aquesta setmana. A tot això, sumeu-hi els nostres col·laboradors habituals i les seves bogeries. I aquí teniu Joves i què? Hola a tots, avui tenim un programa de luxe i per començar mireu qui ha respost les preguntes del test de Joves i què. Explica'ns una gamberrada que vas fer de petit o no tan petit. Vale. Doncs una gamberrada que vaig fer fa anys va ser treure-li el... O sigui, treure la corrent d'un ordinador. Llavors la professora es pensava que el... que l'ordinador havia deixat de funcionar, però en el fons havia estat jo que li havia tret la corrent i va fer trucar al conserge i només havia d'enxufar a l'endoll, saps? Ja està. Quin és el teu lloc preferit de la Garrotxa? M'agrada molt, jo quan estava per aquí per la Garrotxa, agafar la moto i anar cap a la Pinya. M'agrada molt quan em perdia per aquells camins amb la moto. És el millor. Què fas quan estàs de mal humor? Cridar i plorar. On t'agradaria viatjar? A Nova York. No hi he anat encara. El teu plat preferit? Canelons. Quin superpoder t'agradaria tenir? Teletransport. Amb quin famós te n'aniries de festa? Blake Lively. O Ariana Grande. No sé. A qui enviaries a la merda? Als haters. Què et fa indignar? Les injustícies. Un bon consell? Que siguin feliços i facin el que vulguin, sense importar-li el que digui la gent. Aquesta és la setmana de l'emprenedoria i avui ho notarem al programa. Per començar, coneixem a una noia que amb la seva empresa és la candidata més jove als Premis 100% Emprenedors. La Mar Linyan l'ha anat a veure. Hem vingut fins a casa Laura Nogareda, una olotina amb només 17 anys que ha creat el seu negoci propi, Coleteros Olot. A més, aquest estiu ha creat una línia de biquinis. Anem a conèixer-la. Hola Laura, estem aquí a casa teu, que és on fas els coleteros. Explica'ns com va sorgir la idea de Laus Coleteros Olot. Hola, benvinguts. Bueno, Laura, bueno, la meva empresa va sorgir fa 2 anys, que jo estava a Irlanda, i bueno, vaig anar allà a fi de millorar el meu anglès i vaig veure que era un producte pues, que era molt fàcil de fer i alhora que era molt divertit, era molt peculiar, no? I bueno, i em va agradar la idea, vaig veure que aquí a Olot pues no hi havia molts pocs establiments que pues que el venien o que el farien i és per això que bueno que vaig pensar que era una bona oportunitat per donar-me, o sigui, per començar a iniciar un projecte. I fas els coleteros aquí a casa.
Explica'ns una mica el procés de com fer un coletero. Vale, jo la veritat és que, bueno, tothom tothom es pensa, no, bueno, que algú em va ensenyar a cosir i que, bueno, que jo sé cosir així molt bé. Bueno, la veritat és que vaig començar cosint, o sigui, jo no havia tocat mai una màquina de cosir, vale? Jo, o sigui, sí que m'agrada molt el món i tal, perquè sempre, des de molt petita, que vaig a passarel·les de moda amb el meu pare i tal, però vull dir, una màquina de cosir en si no l'havia tocat mai. I li vaig anar a preguntar als meus pares, li vaig preguntar al meu pare, vaig demanar al meu pare una màquina de cosir per, bueno, els Reis, sí. Vaig demanar una màquina de cosir. I, bueno, clar, els meus pares, quan van veure que havia demanat una màquina de cosir per els Reis, pues, es van quedar molt sorpresos. Sí, és diferent. Però, clar, van pensar, bueno, i ara aquesta per què vol una màquina de cosir, no? Si no sap cosir ni mai ha anat a classes de costura. I, bueno, i jo vaig continuar seguint i, clar, vaig tenir la màquina a casa i dic, bueno, ara que la tinc, posem-nos-hi. I bueno, vaig anar a comprar llibres a la llibreria i tal, però bueno, després de llegir i rellegir les instruccions, de mirar sobretot canals per YouTube, YouTube, bueno, com aprendirà coser, sí. Pues, com es diu, bueno, a partir d'aquí vaig aprendre a cosir el meu primer coletero. I bueno, per mi, com pots imaginar, va ser tot un repte. Sí. I què és el que et resulta més difícil d'aquest petit negoci? Més difícil? Bueno, a veure, més difícil el temps, sí, gestionar el temps, o sigui, a veure, sóc una persona, vull dir que sóc molt activa, diguéssim, i que, bueno, m'agrada fer moltes coses, sempre intento, pues, millorar, o sigui, sempre estic, diguéssim, fent i refent coses, saps? I, bueno, la veritat és que una de les coses que més difícils del projecte seria, sí, el temps, gestionar-me el temps, perquè vull tirar endavant el projecte, perquè de moment m'està sortint molt bé, i bueno, i mica en mica, però bueno, no em resulta difícil, perquè ja et dic, tot allò que, tot és una afició que l'estic convertint en, bueno, en el que vull que sigui el meu futur. Com ha evolucionat el projecte dels coleteros? O sigui, jo vaig començar venent els coleteros, a tots els meus amics, a la meva mare, després amigues de la meva mare que també li van demanar, i bueno, i moltes, vaig veure que reaccionava, diguéssim, molt bé amb tots els meus, o sigui, reaccionava, tenia èxit entre els meus amics. I bueno, i després se'm va ocorrer la idea de que, bueno, de que estaria bé, no?, de donar-ho més a conèixer. I és per això que vaig decidir, pues, obrir un perfil d'Instagram. I, bueno, i a partir d'aquí, pues, anar penjant publicacions, anar penjant, pues, les diferents teles, les diferents col·leccions, col·lecció d'estiu, col·lecció d'hivern, bueno, i com es diu, i després, mica en mica, després de crear l'Instagram, vaig veure que hi havia gent de fora d'Espanya que me'n començava a demanar, i clar, jo a partir d'aquí vaig pensar, pues, mira, fem una mica més currat, no? O sigui, currem-nos una mica més, perquè, home, ja que la gent te'n demana, pues, val la pena. I després, bueno, vaig pensar que, amb tot això del treball de recerca i tal, vaig pensar que fer una pàgina web estaria, pues, molt, que estaria una bona idea. I com veus el futur dels coleteros i dels biquinis? Bueno, a veure, sí que he de dir que, bueno, que els coleteros va ser, quan vaig començar va ser un boom, bueno, pues, molta demanda, molt, i els biquinis, bueno, també els biquinis també, sí. Però vull dir, clar, jo ara, si tirés endavant més el projecte, pues, m'encaminaria més cap a la producció d'un altre tipus de producte, amb el que pogués, pues, aconseguir més beneficis. Laura, quina ha estat la clau per arribar fins on ets ara? Perquè suposo que no t'imaginaves que arribaries fins aquí. Bueno, a veure, la veritat és que, bueno, tampoc hi ha, diguéssim, una clau específica, sí, per obrir una porta i dir, bueno, arribem, ja m'entens, no? Sí. Però, com es diu, jo, bueno, un dels consells que sempre m'he agafat molt a pit és quan vaig fer una entrevista amb una empresària, diguéssim, que ha muntat la seva pròpia empresa, i com es diu, i sempre, bueno, em va dir, que es diu Dolores Cortés, bueno, és una marca de banyadors, també, i em va dir que, bueno, que no em fes por treballar més del compte, que treballés tot el que pogués per aconseguir-ho, que al final, pues, val la pena, i que sobretot molta paciència. I, bueno, sempre,
Bueno, sóc una persona molt treballadora, diguéssim, bueno, a l'escola, sempre m'he esforçat molt i bueno, sempre intento de fer el màxim del dia a dia, aixecar-me i aprofitar-lo i de tirar endavant pues, tot allò que, bueno, que al final segur que surt bé i que segur que tot, bueno, que amb esforç tot s'aconsegueix. Com ja sabeu, el futur dels emprenedors està a internet. Per això, durant les activitats que s'han celebrat a la Setmana de l'Emprenedoria, un dels youtubers olotins més internacionals, Celopan, ha vingut a Olot. L'entrevistem. Ha tornat per molt poc temps a casa a Olot i ho ha fet per compartir la seva experiència amb els joves. Té quasi 2 milions de seguidors a YouTube i avui ens visita Joves i Què. Ens hem trobat amb ell, David Calvo, Celopan, a l'Espai Jove de la Garrotxa. I per fi podem dir, perquè ha costat. Sí, ha costat l'entrevista, ho sento, però merci per convidar-me. De fet, tu diem que no vens gaire a Olot, aquesta vegada ho has fet per participar en les jornades de la Setmana de l'Emprenedoria, però tu ja fa uns quants anys que vas agafar la maleta, vas marxar d'Olot per buscar-te la vida, no? Va ser fa 2 anys, als 18, just quan vaig tenir 18 anys, jo sempre a ma mare li havia dit als 18 me n'aniré de casa, però no per res dolent, sinó perquè volia jo fer la meva vida als 18 i vaig tenir l'oportunitat i vaig dir, bueno, vull anar a estudiar a Madrid, a publicitat, i me'n vaig anar cap a Madrid, només que quan vaig arribar em vaig xocar amb la realitat, que era que el meu cap no estava pensant en els estudis, sinó en el que jo estava fent en aquell moment. Ué. I encara li vaig dir, ho sento, però no puc estudiar la carrera. No, no volia fer una carrera i treure 5s, perquè el meu cap estava pensant en altra cosa. Jo volia fer una carrera si realment vull fer-la i vull donar el meu 100%. Llavors, com ja havia passat un batxillerat bastant dur fent les dues coses a tope, vaig preferir prioritzar. I com et sents quan tornes a casa? Perquè no ho fas gaire sovint, no? No. La teva família viu aquí, suposo. Sí. No, senta bé venir a casa i sobretot serveix per desconnectar, no? Perquè en el fons estic com una bombolla, visc amb youtubers, em rodeixo amb youtubers, tot el dia estic gravant, fent vídeos, i tornar a casa, veure els amics, parlar de la universitat, parlar de temes que ara amb la distància els veig llunyans, no? I quan vinc és com tot segueix allà, no? Tot segueix igual. I em va molt bé per desconnectar, venir a Olot moltes vegades. Però visita fugaz, eh? Sí, visita fugaz, me'n vaig ja demà, o sigui que no tinc gaire temps. I, bueno, és veritat que tu ara estàs visquent a Madrid, però no has parat de viatjar. Ja. Com és la vida? Ni pararé. Com és la vida d'un youtuber? Home, depèn de quin youtuber siguis, vull dir, fas una cosa o no fas una altra, no? Hi ha que fan videojocs, jo feia videojocs fins fa poc, i em vaig decidir més, doncs, dedicar-me a fer blogs, a travel blogging i fer aquest tipus de blogs que m'agraden molt més. I ara mateix la meva vida és una mica frenètica, en el fons, vull dir, fins fa poc era com molt... Jo tenia un dia on gravava molts de vídeos, ja estaven programats, ara no, ara cada dia és pensar què vull fer aquest vídeo, com vull gravar aquest vídeo, si vull convertir la meva vida, si vull fer una reflexió... Ara fa un moment estava acabant de penjar el vídeo d'avui i no l'havia acabat de penjar, vull dir, en el fons és una vida una mica estressant, però m'agrada viure amb la incertidumbre de dir, bueno, i avui què faig? També mola, no? Et fa treure el 100% de tu mateix i a mi m'agrada molt, tot i que també m'estressa, però bueno. Si no ens equivoquem, tu fa 3 anys que ets a YouTube, més o menys? Més, crec que fa des d'uns 4 anys i mig. Però es pot dir que el poder d'internet t'ha canviat la vida, no? D'alguna manera, tu ho has viscut així? Et va sorprendre? Sí, no, jo no m'ho esperava, jo vaig començar fent una cosa que era com, soc un friki, vale? Tothom espero que em jutgi com un friki, no m'importa, però després amb el pas del temps va donar pas a, bueno, doncs mira, aquest friki el segueixen altres frikis, saps? Era com, bueno, en el fons potser no està fent cap tonteria. I jo m'ho passava molt bé, a mi em donava igual quan ja em van dir els de YouTube, bueno, et podem donar un percentatge dels ingressos, ja a mi era com, ah, bueno, doncs està molt bé, però tampoc m'ho esperava, no era una cosa que jo sapigués que anés a passar. Llavors, quan vaig començar a veure que en el fons ja podia tenir fins i tot un salari, al cap de molts de mesos, perquè tot al principi jo potser guanyava 10 euros al mes i estava dedicant unes hores que no eren normals, vull dir, jo estava fent vídeos de 20 minuts amb una edició i després exportar-los, que també triga el seu, doncs potser m'anava 4 hores més 8 de penjar-los, perquè no tenim jo no tenia fibra òptica aquí a Olot fa uns anys, que l'han posat ara fa poc, per sort. Doncs clar, trigava molt i era molt rudimentari dels meus medis. Llavors em va costar molt al principi i això per una retribució mínima, que ningú faria, ningú cobraria 10 euros per fer el treball que fa molta gent al principi. Però era una forma de dir, bueno, m'ho estic passant bé, és un hobby, i ja amb el pas del temps sí que va anar... I el que comença sent un hobby, no, suposo, ara és la teva activitat professional, t'hi dedica. Sí, al 100%, 24 hores, sí. I com has dit abans, al teu canal hi penges... sobretot comentaris de jocs, música i també coses que t'agraden.
Creus que la clau de l'èxit podria ser això, ser tal com ets? Sí, jo crec que sí. O sigui, jo crec que no sé si de l'èxit, però sí de ser feliç amb tu mateix, és fer el que vols. O sigui, no pots estar fent el que potser funciona. Si ho fas, potser no et fa feliç a tu, llavors això la gent ho nota, ho percep, llavors et deixaran de veure. Llavors, jo, per exemple, quan vaig deixar de fer gameplays, vaig dir, lo siento, pero esto es lo que hay. Vull dir, no vull fer més videojocs, ara canvio. I entenc que hi haurà gent que seguirà fent el mateix tota la seva vida perquè és el que li dona diners. Però a mi no em fa feliç fer el que he de fer, a mi em fa feliç fer el que vull, no? Llavors és el que vaig fer i per això hi ha gent que es va quedar, ara són 1.900.000, potser d'aquí poc som 2 milions, no ho sé, però veig com que hi ha molta gent que em segueix dia a dia i en el fons li dona igual el que facis, li importa la persona que hi ha darrere i el que fas ja és més o menys relatiu. De fet, David, hi ha molta gent que fa vídeos i sí, no tots teniu la repercussió que tu tens, no? Sí. Sí, sí, és veritat, hi ha moltíssima gent. Ara, l'altre dia vaig entrar a YouTube i vaig començar a anar de vídeo en vídeo, com fem tots algun dia, i vaig trobar una quantitat de canals que no coneixia, i és que hi ha moltíssima gent, però molt pocs són coneguts o molt pocs tenen també uns seguidors a les altres xarxes. Vull dir, hi ha molta gent que té moltes vídeos a YouTube, però potser Instagram tenen 1.000 seguidors. És com que no se'ls emporten, però ja potser no trauen, no sé molt bé el per què. Hi ha algun vídeo que tu hagis fet, no sé si al principi de la teva trajectòria o ara fa poc, que li tinguis un carinyo, allò... Doncs, potser el pas del gameplay... Sí, el vídeo on vaig explicar allò de que deixava els gameplays és com un vídeo molt important per mi, però un vídeo que per mi és com molt maco és el book trailer del llibre del Petito que no creia ser cisne, perquè és un vídeo que vaig trigar moltíssim a fer-lo, va ser com un mes de cada dia gravar i dura un minut i mig o 2 minuts, però la quantitat de plans i de coses diferents que té aquest vídeo té una edició i un curro que mai havia fet en cap vídeo. I em sento molt orgullós d'aquest vídeo i el vaig fer amb una altra persona també que em va ajudar molt i per sort doncs el vídeo va quedar molt bé. I com és la teva relació amb altres youtubers? Ah, molt bé, jo crec que molt bé. Això que dèiem, no? De que sou tota una comunitat... Sí. Sí, som com una bombolla, en el fons. Tots som una burbujita, no? I ens anem coneixent de poc en poc. Jo em porto molt bé amb la majoria, no dic tots, vull dir... Sí que som una mica secta, en el sentit que anem uns amb els altres, però no per una qüestió elitista, sinó perquè en el fons som uns friquis que fem el mateix, saps? Sí, perquè tu dius que la teva vida a Madrid és de youtubers. Sí, la meva vida és de youtuber. I jo tot el dia estic gravant i pensant en els vídeos i de poc en poc poso el meu avió en un dia i dic avui ho sento però desconnecto del món. Però sí que la meva vida diària és pensar en els vídeos, a veure altres vídeos, una mica el mateix de sempre. I com portes el fet de que la teva vida d'alguna forma... O sigui, tu comences parlant de jocs, però ara ja la teva vida és d'alguna manera pública, no? Com ho portes, això? Segur que t'ho han preguntat moltes vegades. No, sí. Sí, no sé, ho porto bé. Intento, de fet, en els últims vídeos ho estic explicant molt més perquè jo entenc que hi hagi molta gent que em jutgi pel que estic fent o, per exemple, soc una persona que se li trenquen tots els aparells electrònics possibles. Se m'ha trencat el MacBook molts de cops, la càmera i el mòbil fa 2 dies. Però perquè soc una persona que, com està tot el dia amunt i avall, vull dir, és impossible que no em passi res. Llavors, hi ha hagut alguna gent que m'ha dit, com es nota que tens molts diners i et dona igual. No és que em dona igual, és que se m'ha trencat, és el meu treball, llavors em compraré un altre o intentaré arreglar-ho perquè és que ho necessito per treballar. Llavors, el que sí, soc conscient és que hi ha molta gent que està opinant sobre la meva vida o sobre el que comparteixo, però ho sento, no faig drama. Vull passar-m'ho bé, vull compartir-ho amb la gent que em segueix i qui no, que no em vegi. Tinc un públic, igual que Gran Hermano té un públic, igual que Antena 3 té un públic, llavors cadascú que vegi el que vulgui. Clar, arriba un moment que les crítiques ja... Clar, vull dir, mai m'han importat, però sí que quan t'obres a la gent, jo el que m'he donat compte és que no m'importen. Vull dir, jo començo a llegir algunes crítiques i és com... Vale, ho sento, no et puc agradar, no li puc agradar a tothom. Durant aquest temps has fet molts vídeos, però també has escrit molt, és una cosa que portes molt a dins i això ho veiem en el teu últim llibre. Aquí sí que, com deia, estàs obert, no? En el Petito que nunca llegó a hacer cisne. Sí, completament. De fet, són molts de texts i molts poemes que porto escrivint des de que soc petit, però que vull dir que això, algú es riu i diu, va, si no és tan gran, ja és veritat. O sigui que algun ja l'havies escrit quan estaves per aquí. Sí, exacte. Algun l'havia escrit quan estava aquí, altres quan ja me'n vaig anar. Llavors és una recopilació d'una mica la història d'aquell que se'n va anar sense saber molt bé el que tenia, sobre el que vaig sentir, sobre quan estava a la friendzone, no? Sobre quan hem estimat algú i no era recíproc. Totes aquestes coses les he volgut recopilar i, en el fons, aquest llibre no s'anava a publicar. De fet, jo no volia publicar cap llibre aquest any, per raons personals, però, degut a que vaig tancar un llibre de forma metafòrica, vaig dir, bueno, i per què no ho faig de forma literal també? I,
i recopilo tots aquests poemes i els publico. De fet, també hi havies escrit la novel·la de Los dioses también aman. Sí, totalment. Sí, sí. Això és un registre totalment diferent, sí, totalment perquè diferent. És de fet en vers, no? Sí, totalment diferent, perquè la primera em va costar molt més, també, perquè era escrita en tercera persona, era una novel·la, per mi era, jo estava acostumat a escriure en primera, a escriure els meus textos, els meus poemes, llavors per mi era molt més complicat una novel·la. Però a la vegada em sento molt orgullós d'aquest últim, tot i que ha estat més fàcil, perquè ho ha estat per mi, perquè ja ho tenia tot escrit, ho he hagut de reeditar, però a la gent li ha agradat el triple. Vull dir, és un llibre que està anant molt bé, ho agraeixo molt a la gent, però perquè la gent nota que és molt sincer. Clar, perquè en el llibre parles de records, sentiments que va passar un jove, diguéssim, potser per una època molt complicada o diferents èpoques. Creus que aquest llibre pot ajudar els lectors? Sí, jo crec que sí. Pot ajudar molta gent, sobretot a gent que potser està sentint alguna cosa per, jo què sé, algun amic, alguna amiga, i diu, uf, això no ho hauria de fer, doncs que no tingui por, saps? O sobretot perquè tinguin l'exemple d'una persona que es va arriscar, que es va tirar a la piscina i que va fer el que volia i potser es va equivocar, però és feliç. Llavors, a vegades ens hem de tirar a la piscina, tot i que ens podem equivocar, perquè si no... El llibre, com has comentat, està tenint molt èxit. Potser és per això, perquè és el teu molt sincer. No ho sé, no ho sé. Estic plantejant-me per què està anant tan bé. No sé si perquè m'estic movent molt, perquè ara estic dient per tots llocs. Però la veritat és que és un dels més venuts a internet. Sí, és un dels més venuts. De fet, m'han dit fa res que havia superat a Harry Potter, no sé quina setmana. És com que està anant molt, molt bé, realment. I em sento molt orgullós. I no sé per què. Potser és perquè és un llibre molt sincer. També hi ha hagut molta gent que les firmes, que he fet ja a Barcelona, Madrid i Màlaga, que encara me'n falten dos més, m'han vingut i m'han dit, no és per nada un llibre de youtuber, i això és el que més no els gusta, que no és un producte, no? Hi ha vegades que t'ofereixen alguna cosa i ja et deixen entreveure, bueno, si vols, pot ser molt fàcil de vendre, i jo no ho sento, jo vull fer, saps, alguna cosa que em senti molt orgullós. I és un llibre que molta gent m'ho ha dit, es nota que és un llibre que has fet tu, a més, és que la maquetació entera l'he fet jo. Llavors he dit, aquesta pàgina la vull en negre, aquesta en blanc, aquesta en gris, vull dir, ha estat una cosa que ha estat conjunt amb l'editorial i jo crec que per això la gent ho percep com un llibre únic. Molt bé. Com hem dit abans, has vingut a Olot una visita fugaç per participar a la Setmana de l'Emprenedoria. Sí. Quin és el missatge o l'experiència que tu els hi transmets als joves? No sé si acostumes a fer actes, xerrades, no, de fet, fora de... De fet, mai els accepto. De fet, és el primer que accepto aquest i ho faig més per una qüestió com de... És el meu poble, no? He d'anar a dir alguna cosa. Però mai els he acceptat perquè em veig a mi de jove sentat a una butaca sentint algú que em digui jo he tingut molt d'èxit, he tingut una vida molt bona gràcies a haver-me arriscat, i em veig com dient ni mica m'importa, saps? Llavors jo el que vull dir als joves, i sobretot el que vull que es quedin, és que hi ha gent que es tira a la piscina perquè té ganes de fer-ho i perquè té una idea i li dona igual els riscos. Llavors que ells, si ho senten així, que ho facin. Més enllà dels casos d'èxit que poden escoltar o sobre si ser enginyer o ser un emprenedor és el millor que ara es porta, da igual, que facin el que vulguin a la vida i sobretot el que els fa feliços, no? Llavors aquest és el missatge que vull sobretot portar als joves. Molt bé, David Calvo, Celopan, doncs moltes gràcies per aquesta entrevista, per l'esforç i molta sort, molts èxits amb aquest llibre i amb tot el que vingui. Moltíssimes gràcies. Merci. Nosaltres també tenim els nostres youtubers particulars, l'Aaron i el Linares, que tot seguit ens venen amb la seva secció setmanal de xarxes. Bones a tots. Que ja ens trobàveu a faltar? Ho dubtes? Nah, ja sabia que ens trobava a faltar moltíssim. Per cert, quin fred que fa, no? Sí, no ho pujo més pel micro, però sí, eh? Com siguis tan exagerat. Ara ha arribat aquella època en la que encara pensem que podia ser estiu, fa dos dies que estàvem a la platja... Ai, calla. Però pensa-ho bé, el fred també té coses bones. Quines? Que torna dels torrons, tant de Tio Xixona com de Fuchar, les cançons de Michael Bublé i de Maria Carey. Sí, també. I el que més m'agrada a mi, l'anunci de la Loteria de Nadal. Porto un any esperant això. I us explico una mica com funciona tot aquest sistema. Sabeu que cada dècim val 20 euros, no? Vale, deixem aquí. Si us ho mireu fredament, hi ha 100.000 números. Des del 0000 a 0.000, que té collons, va sortir un any, eh? Fins al 9.999. 4 milions d'euros. D'acord, tornem als càlculs. Cada número està format per 160 sèries. Aquestes estan dividides en 10 fraccions, el que ens dona un total de 1.600 dècims. Si els multipliquem pels 100.000 números, tenim 160 milions de dècims. Deixa de comptar, perquè hi ha una possibilitat d'entre 160 milions, com acabes de dir, o sigui que... Com que no?
No. És impossible que et toqui la loteria. I si per sort et toca, pensa que Hisenda es queda gran part. Però no només de la loteria, eh? I com sempre, com també hem dit, hi ha un anunci. I en aquest anunci, aquesta vegada, podem veure a una senyora que veu com a 3 anys ha set el sorteig i ella es pensa que és el d'aquest any, que aconsegueix amb el seu número i es pensa que ha guanyat. Va veure un altre i aquella li diu que sí, que no és el mateix dia, però bé, li diu que sí, fins que al final tot el poble s'uneix a aquesta broma i mireu, això és el que acaba passant. Home, tengo que decirte una cosa. Sí, ya sé lo que vas a decir. ¿Ah, sí? Pero a una madre hay que hacerle caso siempre. Y yo soy mucho más feliz siendo esto para vosotros. Ai, si em toqués la loteria, no em tornaríeu a veure mai més. Doncs tu ets tot el contrari del lema d'aquest any, que és que s'ha de compartir el premi. Però no només d'aquest any, però bé, això. Ah, de quasi tots. I no seria un anunci real de loteria si no s'haguessin fet paròdies, com aquesta que podrem veure ara de l'APM. Tots molt sorpresos per la notícia de Puigdemont. Aquest migdia ha anunciat que a partir del dia 1 Catalunya esdevé un país independent. Què diu ara? I la bona? M'ha ido a ver a Puri. Home! Fill, ja som independents! Habrá que celebrarlo, ¿no? Se lo voy a decir. Mamá, tengo que decirte una cosa. Ja ho sé, que no som independents. Ah, sí? Però aquesta era l'única manera de que em convidessis a menjar llagosta. Aquí tens el compte, fill. Sí, i també de Twitter, que com no, ha dit la seva. Doncs el que dèiem, que això només torna per Nadal. Sí, com els polvorones. El que sí que heu de veure és aquest tendre anunci que ha fet un aeroport del Regne Unit on han utilitzat ossets per representar... Bueno, millor mireu-lo. Tot el contrari de l'esperit nadalenc és aquest bany que veurem ara. Are you ready to go to Disneyland? Yeah! Yeah! Acabem de veure una història protagonitzada per un nen, però trista. Ara veurem una altra, més alegre, i també protagonitzada per nens. Tu has fet servir una vegada el Google Translate? Ostres, si l'he fet servir. Quan va sortir l'aplicació vaig ser el primer a instal·lar-me-la. Bé, doncs aquesta aplicació també serveix per coses boniques com aquesta, que era que una nena nord-americana volia convidar a un nen mexicà que feia uns mesos que estava visquent allà, o sigui, no sabia pràcticament anglès, i ella no sabia espanyol. I doncs va decidir utilitzar el traductor, li va escriure una carta, que és aquesta, i al final van poder dinar els dos junts. També els que triomfen a la xarxa amb coses boniques són els animals, com aquest gos, que ara veurem, més ben dit, un cadell, que tenia cinglot i com a tothom no li agrada. Espera, espera, que els gossos tenen cinglot? Sí. Quina pena que no haguessin donat un bon espant a aquest cinglot com les persones que se'ls passa, se suposa. Avui sembla que estem una mica animals, perquè també us portem aquest vídeo de la BBC Earth on una iguana intenta escapar de moltes serps. No m'agradaria ser la iguana a mi. No, però és que ho fa tan bé que li diuen la Messi de les iguanes. A near miraculous escape. Però no et deixis l'invent de la setmana, que com sempre hi ha un.
I aquesta setmana tenim el Power Watch, que és un rellotge intel·ligent que es carrega amb la calor corporal. Això més d'un li explotaria la mà, com el Samsung. Bueno, també podem fer servir aquella dita que diu la primavera, la sang altera i el reloj carga. Com ja heu vist, avui hem començat el programa amb el hashtag Mannequin Challenge. Que consisteix en calçar aquest com un maniquí i ja està. Pues sí, ben senzill. Tot això no ho hem fet només nosaltres, sinó que l'equip de Hillary Clinton també ho va fer. També la selecció esportiva d'Espanya. I la selecció portuguesa, que el que més li ha destacat a tothom és el bicho, fent la seva famosa postura del sí. I fins i tot això ha arribat a la Garrotxa. Espera, que encara falta el xoripan. El xori què? Doncs una altra versió del Pineapple Apple Pen. No, mira, jo no puc més. Estic fart de les versions del Pineapple Apple Pen o com es diu. I jo, però mira. Da igual, fa riure i amb això us deixem fins la setmana que ve. Adéu. Yo tengo un chori, yo tengo un pan, chori pan, yo tengo una morcí, yo tengo un pan, morcí Tot i que hem de ser solidaris durant tot l'any, durant aquesta època es donen diferents actes als quals podem aportar el nostre granet de sorra. Un d'ells és el gran recapte d'aliments i després ve la marató de TV3. Uns joves de la Garrotxa, de l'escola Cor de Maria d'Olot, ja estan organitzant una cursa solidària per recaptar diners. Ja ens l'han presentat i tindrà lloc el primer cap de setmana de desembre. Amb aquesta activitat, els alumnes de tercer d'ESO volem dur a terme una cursa solidària on tots els diners recaptats seran donats íntegrament a la marató de TV3, que aquest any es dedicarà a l'ictus, les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. En els darrers anys hi ha tres curses per escollir segons l'edat i si es volen fer corrent o caminant. I a la Caga News, que és pels nens petits fins a 5 anys, és gratuïta, només es dona la voluntat, consta de 250 metres i el recorregut és una volta al pàrquing de l'escola. I a la participativa, que és més pensada per anar caminant, consta d'un quilòmetre i mig i es puja a Sant Francesc i es baixa. El preu són 6 euros per anticipat i 8 euros si es paga el mateix dia de la cursa. Per últim, i aquest any l'hem allargat, és la competitiva, que són 7 quilòmetres, que s'arribarà fins al Triall, es pujarà a Sant Francesc i es baixarà. Les inscripcions ja estan obertes des del dia 14 de novembre i hi ha tres maneres d'inscriure's a la cursa. La primera és venir aquí a l'escola, a la porteria. També pots omplir un formulari online
a la web de l'escola i també et pots inscriure el mateix dia de la cursa a les pistes. Ens va venir a fer una xerrada en David Darné i ens va explicar que per organitzar-ho millor havíem de fer unes comissions de treball i així ens van dividir en grups. Per exemple, nosaltres som el grup de premsa, però hi havia el grup de logística, el d'avituallament i el de recorregut, i així vam poder treballar millor. El que ens ha costat més aquest any ha estat millorar la cursa competitiva, ja que teníem moltes dificultats a l'hora del recorregut per on passar, ja que l'Ajuntament ens ha dit que millor aquell lloc sí, aquell lloc no, i això ens ha costat força, però el de més ha anat força bé. Bones joves, espero que tingueu moltes ganes de veure pel·lícules, perquè avui es portem les noves estrenes. Sí, però abans de començar tinc una pregunta per tu. Imagina't que et dono un xec amb moltíssima pasta. Què em faries d'aquests diners? Uah, doncs viure com una reina. Doncs el mateix que fan les protagonistes d'aquesta pel·lícula després de rebre un xec de 5 milions de dòlars. Voy a ir a buscar a su madre. Mi madre cobró un cheque de 5 millones que no le pertenece. No puede arrestarla. Black. Me preocupa su capacidad de juicio, pero eso sí, la veo muy solitaria. Madre mía, ¿cuánto crees que pasará hasta que volvamos a repetirlo? Pues... Eva Fenton, debo pedirle que me acompañe. Deberíamos tener un plan. Totalmente de acuerdo. Pero no lo tienes. No. Doncs creus que se n'en sortiran aquest parell? Ni idea, l'haurem d'anar a veure. I per cert, una cosa, he sentit que han expulsat algú de Hogwarts. Sí, es diu Newt, i es veu que decideix anar a buscar els animals màgics. I què en fa d'aquests animals? Es guarda dintre d'una maleta? Doncs sí, això mateix. I té un problema que perd la maleta i es liarà parda. Mare meva, doncs ja tenim la nova entrega de l'univers Harry Potter. ¡Que no cunda el pánico! ¡No tienen por qué preocuparse! Doncs aquesta l'hem d'anar a veure sí o sí, eh? I tant! I joves, amb aquesta pel·lícula us porto la prova definitiva de que els extraterrestres existeixen i ens volen donar un missatge. Ala, però què dius? Els extraterrestres no existeixen, Georgia. Que sí que existeixen, i la Lois intentarà esbrinar el missatge que ens volen enviar amb aquesta pel·lícula, La Llegada. Necesitamos respuestas lo antes posible. ¿Qué quieren? ¿De dónde son? Sí, eso acaba de pasar. ¿Qué pasa ahora? Ahora vienen. Disponemos de 15 horas antes de que todo se vaya al infierno. Sé por qué están aquí. ¿Qué narices está haciendo? ¿Confías en mí? La prova definitiva, us ho asseguro. Giorgio, que no existeixen. Que sí. Xxxt. Doncs nosaltres ja anem tirant, que si no fem tard al cine. Apa, doncs ens veiem d'aquí uns dies. Però, Giorgio, que no existeixen, eh? Sí que existeixen. Que no existeixen. Que sí? Que no. I quan surti el sol, no et deixaré. Saps que aquesta nit serem joves. Escriu de mi. Escriu de mi. Una carta al vent. Una carta al vent. Que pari on pari. Que pari on pari. Que mai no pari. Que mai no pari. Ja ens agradaria que mai no paressin, però avui parlem de cultura amb en Dani Panella, benvingut. Bones. I comencem amb una notícia trista. Sí, són els Sex Pistols que es retiren. Però abans faran un últim concert a Olot. Sí, serà al teatre, però hi haurà molta gent, serà ple de gent, molt d'èxit, que jo tinc entrada.
Ostres, Dani, quina sort, doncs, perquè ja estan totes esgotades per aquest concert del 3 de desembre, l'últim concert, l'adeu de Teràpia de Xoc al Teatre Principal a partir de les 8 del vespre. Però saps què? Tinc una bona notícia per a tots els joves que ens veuen i és que aquest concert es podrà seguir per Olot Televisió, perquè amb una coproducció amb la xarxa i Olot Televisió, el concert de Teràpia de Xoc es podrà veure a totes les televisions locals i al canal 159 de Movistar Plus. Així que tu hi seràs allà a la platea, però jo tampoc em perdré el concert de Teràpia de Xoc. Hi serem els dos. Molt bé, Dani, i també tenim una altra bona notícia perquè ben aviat, atenció, tindrem no una, sinó dues activitats que són possibles gràcies als pressupostos participatius de joventut. Sí, una és la dansa de moda africana que la tenim aquí. La primera és aquest cap de setmana, el dissabte 26 de novembre, desfilada de moda africana de la mà de l'Associació de Joves Africans d'Olot. Una activitat que ja arriba a la seva tercera edició i que serà a la Sala El Turín i que aquesta vegada ha comptat amb molts col·laboradors externs d'aquesta associació de joves africans, la desfilada de moda africana. I encara tenim una altra activitat de pressupostos participatius. Aquesta és nova i té a veure amb la música. A mi m'encanta que és reggae, hip-hop i funky. La primera edició d'Olot Beats and Breaks, una festa que es farà al Casal de Veïns de Sant Miquel el proper dissabte 3 de desembre i que comptarà amb dos grups de hip-hop, com deies, el Big Menu de hip-hop experimental de Barcelona i també el grup de la Garrotxa dedicat al funk i al reggae, Pangea Time. I Dani, falta més o menys un mes per Nadal, però la nostra agenda ja comença a fer olor de festes. Sí, olor de Nadal, que s'obren les llums. Serà el dia 2 de desembre l'obertura de les llums de Nadal i encara una altra activitat molt típica del Nadal garrotxí. És la mostra de pessebres. Dura un mes, però el tret de sortida serà el proper 3 de desembre. Com sempre, amb els diferents pessebres situats en diferents punts participants de la ciutat, aquesta mostra coordinada des dels museus d'Olot. Parlant de museus, primer cap de setmana de mes tenim l'entrada gratuïta als museus d'Olot. Avui ens toca acomiadar el programa i què et sembla que, ja que hem començat amb música, també ho fem amb música. Què et sembla? Fantàstic! Doncs mira, tenim per veure un videoclip que és quasi acabat de sortir del forn i que l'ha fet un grup de la Garrotxa. És l'Agnès and the Pepits, que ja els coneixem aquí al programa. Són un grup jove de la Garrotxa i estrenen el seu primer videoclip de la cançó El Colom, fet per un jove que també coneixem molt bé aquí al programa, un excol·laborador, que és l'Albert Ortiz. I és qui és. Us deixem, doncs, amb la cançó El Colom i el seu videoclip de l'Agnès and the Pepits. I nosaltres, Dani, tornem la setmana que ve. Adéu! Adéu! Qui tingui el colom que escampi en el vent i qui tingui l'ocell, el sol quedi per ell i qui tingui el colom que l'escampi en el vent i qui tingui l'ocell, el sol quedi per ell i qui tingui el colom que l'escampi en el vent. M'estic liant. Ah, tornem-hi. No.